Tens formació en geografia, arquitectura, sociologia, antropologia, ciències polítiques, treball social, turisme o altres estudis afins i vols aprendre a planificar el territori i les ciutats? El màster et formarà com a planificador i et donarà coneixements sòlids en mobilitat urbana, desenvolupament local, sistemes d'informació geogràfica, relacions turisme i territori. Elaboraràs un projecte de planejament real en un equip interdisciplinar i podràs fer pràctiques en consultories, gabinets especialitzats i ajuntaments. Tot això impartit a la millor universitat de l'Estat i organitzat pel Departament de Geografia més potent segons tots els rànquings de qualitat. Matricula't al METIP.